L'església de Sant Miquel del Port és un dels primers edificis que es van construir a la Barceloneta. Les obres es van iniciar al maig de 1753 i 2 anys després ja estava acabada. Es va engegar així la construcció d'un barri dissenyat en clau militar. Tots els carrers han de ser de la mateixa amplada, totes les cases han de tenir la mateixa alçada, totes les cases han d'estar orientades cap al mateix cantó, estudiant els vents, les direccions dels vents. És un tema que va de la mà amb l'higiene i també és un tema militar. Juan Martín Cermeño, traçant construint la Barceloneta, és una exposició que destaca la figura d'aquest enginyer militar i la del capità general de Barcelona, Miquel de Guzmán, en el naixement del barri. La mostra la formen plànols i altres elements, com la pedra d'una de les primeres cases del barri. És una pedra on a l'interior es conserva una petita caixa del temps, on hi havia unes monedes i un pergamí, doncs ho tenim aquí, i també del segle XVIII, el testament original del marquès de la Mina, el promotor, el capità general de Catalunya en aquell moment, i és el senyor que dona ordre per construir el barri. La mostra és el fruit de 2 anys de recerca del taller d'Història de la Barceloneta. El material prové d'arxius de Catalunya i de la resta de l'Estat, així com de col·leccions privades.